Se comienza a medir y la tuerza sigue a fluir. Se hace un natural, un lugar de ser artificial. Abans de la aigua, de l'aigua, pensa que las plantas o se reguen. I força que els estriaran. Si les muses de tela comences a utilitzar, les muntanyes de plàstic baixaran. Les muntanyes de plàstic, vols baixar? Has de reciclar!